Hi, this is Albert, and I'm going to talk about study techniques or study skills. I'm going to read in català. Tècniques d'estudi. Darrerament he hagut d'ajudar els meus fills a fer els deures escolars. Havien d'estudiar per exàmens. Això m'ha fet pensar com ho he fet jo per estudiar. Moltes vegades he hagut de treballar i estudiar i no he pogut fer servir les tradicionals tècniques d'estudi. Bàsicament, el meu mètode ha sigut llegir diverses vegades. Només llegir? No exactament. En realitat consisteix a llegir, parar i pensar en fases successives. La intensitat i la rapidesa dependrà del grau de coneixement que tinguis del tema, del nivell de memorització que vulguis i dels teus objectius. La mecànica consisteix a llegir una frase o un paràgraf i comentar-lo amb tu mateix. És com si estiguessis llegint el text a una altra persona i li anessis comentant o explicant el text amb l'objectiu que l'entengui el millor possible. La peculiaritat és que és un diàleg que tens amb tu mateix. Els comentaris són respostes a dues o tres preguntes bàsiques, com per exemple: en què em fa pensar això? Què em recorda? Per què això és veritat? A vegades faig servir una variant que consisteix a fer-me preguntes en termes de causes i efectes. Són qüestions al voltant de la meva comprensió envers les raons, els motius, les implicacions i les relacions d'allò que estic llegint. Llegir diverses vegades ajuda a fer diferents preguntes cada vegada i a desenvolupar més connexions i associacions. El meu objectiu és la reflexió progressiva en diverses capes per aconseguir una empremta més profunda dins la meva memòria. Aquest procés em recorda la tasca que fan els comentaristes esportius o els investigadors policials. Els comentaristes d'esdeveniments esportius van veient el joc i ens el van explicant, el relacionen amb altres esdeveniments previs, busquen explicacions a les jugades i fan prediccions del que pot passar, és a dir, comenten les circumstàncies d'allò que veuen. Els detectius i investigadors policials fan quelcom semblant, arriben a l'escena del crim i veuen els fets, els llegeixen. Però no es queden només amb això, sinó que relacionen aquests fets amb els seus coneixements previs, situacions anteriors, pensen en les causes, els efectes, les implicacions i les relacions d'allò que estan observant en els fets i fan prediccions. Tot això fins que solucionen el cas. Aquestes són dues metàfores que fan entendre aquest mecanisme de llegir, parar i comentar el text que vols estudiar. Okay, that's it. Bye bye.